Smile and Learn. No m'ho puc creure. Això cal compartir-ho. Boja, mira quants likes que has compartit. Mira això com mola. També ho compartiré. Gran descobriment. Menjar 1 quilo de xocolata al dia millora la teva memòria. On has vist això? M'ho va enviar una amiga de l'escola. No tinc clar com se'n va assabentar. Has comprovat que la notícia sigui certa abans de compartir-la? Què vols dir? Hi ha moltes notícies a internet, a les xarxes socials i als diaris que no són reals i es coneixen com a fake news. De vegades, les fake news es publiquen per fer-nos riure, altres vegades per aconseguir més likes o per fer mal a algú. Au, va, si només és una publicació en xarxes. Has vist tots aquests likes? D'acord, però segueix sent mentida. Parlar de xocolata no fa molt de mal, però i si la següent notícia parlés de tu? Pensa-ho. No oblidis que el que és virtual és real. Però l'únic que vaig fer va ser compartir-lo. T'entenc, però és important ser capaç de reconèixer les fake news i més encara si tens intenció de compartir-les. Compartir és una responsabilitat. Explica'm com fer-ho. És fàcil, només has de seguir unes normes. Vols saber-les? Soc tota orelles. Imaginem-nos la següent situació. T'acaba d'arribar aquest missatge d'un amic. Segons una universitat americana, els germans petits tendeixen a ser més divertits que els grans. Quina sort! Tu ets la petita de la família. Em pregunto si és veritat. Comprovaries si és cert o confies en el teu amic i ho comparteixes? Ben fet! Estàs llegint un post que parla de quantitats exagerades. Quina quantitat més alta? Em pregunto si serà veritat. Ho comprovaries abans d'enviar? O te'n fiaries i ho compartiries? Correcte! Algú comparteix el següent article. Gran descobriment! Menjar 1 quilo de xocolata al dia millora la teva memòria. Avalat per científics. Però, serà cert? Què faries? Comprovaries que és cert o et fiaries i ho compartiries? Genial! Ben fet, Jasmina. Ja ets una experta. Saps reconèixer una notícia falsa d'una real. Ja sé com fer-ho. Li diré als meus amics que això de la xocolata era fals i esborraré la publicació. Més notícies falses. Ara sé reconèixer-les. Aquesta no la comparteixo segur. I recorda que no tot el que llegeixes a internet és cert. Aquí tens uns consells. Quan trobis una notícia que sembla interessant, no llegeixis només el títol. Llegeix l'article sencer fins al final i assegura't que tant la data com el nom de l'autor apareixen. Així, no t'equivocaràs. Si el títol de la notícia parla de xifres massa altes o inclou paraules com important, increïble, no t'ho creuràs i errors gramaticals, llavors vés amb compte. Contrasta la notícia amb altres pàgines web o diaris on s'han publicat notícies similars. Si no trobes cap notícia, llavors es tracta d'una fake news. Si t'han explicat la notícia, comprova amb un adult que es tracta d'una notícia real. És possible que la persona que te la va enviar no l'hagi comprovat, però tu sí que pots fer-ho. Cada vegada que comparteixes notícies falses, ajudes a difondre-les i fas que més gent cregui en alguna cosa que no és cert. Recorda que els teus actes poden marcar la diferència. Pensa abans d'apretar el botó de compartir. Què passaria si algú que coneixes comencés a prendre 1 quilo de xocolata al dia? Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.